Fa poc vas fer l'obra de teatre Pegados juntament amb l'Iñaki Mur i amb totes les mesures de la Covid, què és el que et va resultar més difícil a l'hora de representar-la? El que m'ha semblat més difícil a l'hora de representar Pegados ha sigut la incertesa. La incertesa és el perill, perquè realment hi havia un dia que de cop tu et citaven a les 6 al teatre, llavors tu a les 6 et comences a preparar, llavors reps un missatge a les 6 i mitja dient no, nois, que potser no fem la funció, o sí, que ara la fem. Aquesta cosa d'incertesa és fatal perquè nosaltres necessitem un temps per preparar-nos abans, llavors, clar, era una mica com complicat. Després el tema d'assajos, de la distància de seguretat, les mascaretes, tot això en una obra que realment la distància de seguretat no existeix, perquè Pegados va d'un musical de dues persones que s'enrotllen i al final s'enamoren. O sigui, realment estan molt junts durant tota l'obra. I ho hem intentat, doncs, passar com hem pogut, disfrutar-ho i intentar-nos oblidar una mica del Covid. És cert que el teatre i molts altres sectors ens ajuden a distreure'ns justament en aquests moments que ho necessitem. I si poguessis ser en una de les reunions del govern on es prenen les mesures, les restriccions, els confinaments, tancaments, etc., què els hi diries? Jo al govern els diria moltes coses. Principalment els diria que en un teatre s'estan fent totes les mesures, és a dir, es desinfecten les butaques cada funció. A cada funció es desinfecten. La gent entra amb mascaretes, hi ha gel hidroalcohòlic, no hi ha interacció social, tothom s'asseu amb distància de seguretat. Els actors, si hem de baixar a públic, baixem amb mascareta. I els actors durant l'obra anem desprotegits, evidentment, però només som els actors. Som una bombolla familiar i ja està. És a dir, realment haurien de venir al teatre perquè no posem la calefacció perquè es ventili, hi ha sistemes de ventilació d'aire fred, s'obren les ventilacions tot el dia entre funció i funció. Realment és un espai segur i ens fa molta ràbia que hi hagi tanta incertesa i tants dubtes a l'hora d'obrir-nos i de tancar. Som espais més segurs que un restaurant o que el metro. És que el metro sí que és una llauna de sardines, allò. I els diria bastantes coses, que ens cuidessin més, perquè realment les ajudes que ens han donat en el sector són insuficients, es podrien millorar i no ja pel Covid, per un futur i per un passat que venim d'una precarietat laboral molt bèstia en el sector cultural, que encara no existeix un cens d'artistes i que realment ens haurien d'ajudar molt més si diuen que la cultura és un bé essencial, perquè realment, si és tan essencial, ens haurien de cuidar una mica més. Completament d'acord, i ja amb el tema de cuidar, creus que després de la pandèmia la gent valorarà una mica més la cultura, anirà més sovint al teatre o tot el contrari? Jo crec que la gent que hi anava hi tornarà amb més força i potser hi ha molta gent que, com que la gent de la cultura hem fet bastant soroll, potser de cop diuen ostres, anem a teatre perquè així la gent ho necessita. Però realment hauria de ser un pensament que ja hauria de sortir de tota la ciutadania. El problema és que no tenim aquesta cultura com a país d'anar a teatre o consumir cultura. No tenim aquesta cultura. Ens sap greu, però s'hauria d'educar des de ben a baix, des de l'educació, des de les escoles, des de ben petits, que el teatre és una eina fonamental per canviar les coses, per fonamentar l'opinió en els alumnes i en la gent i en la ciutadania, per crear emocions, per fer pensar. Realment el teatre és una eina molt potent i no ens oblidem que en règims totalitaristes, quan hi havia tota l'època de Hitler, Franco, el primer que es tancava eren els teatres perquè era una eina de difusió molt gran i eines d'opinió molt gran, i el que no volia el govern és que la gent pensés. Llavors és bastant important saber que el teatre és molt essencial. Malauradament, com bé has dit, en aquest país on vivim no hi ha la cultura d'anar a veure teatre i jo penso que és una eina essencial i brillant que la gent està deixant de banda i que hauríem de cultivar i millorar pel bé de tothom. Un cop acabi tot això, quina obra t'agradaria fer?
A mi m'agraden molt les obres de teatre, de comèdia i que la gent s'ho passi bé i s'oblidi una mica del que té dins de la seva vida. M'agrada que la gent s'oblidi una mica i passi una bona estona. O si no, m'encantaria fer algun Chekhov o algun Shakespeare, m'agradaria molt, perquè els clàssics sempre connecten amb l'actualitat, vulguis o no. És molt fort, però són clàssics perquè sempre són actuals i a mi això m'encanta. I per acabar, quina obra de teatre somies fer? No somio en una obra de teatre en concret, somio en fer teatre tota la meva vida, fer cinema, fer teatre musical també, però poder-me dedicar al teatre 100% i plenament. Estic segura que tard o d'hora ho aconseguiràs. I un altre cop donar-te les gràcies pel teu temps, per haver respost les preguntes i sobretot recordar que la cultura és segura. Moltes gràcies. I fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Fins a la propera. Adeu!